Avui és dia de feina aquí, a l'illa Pinto, on els amics de la mà de Mahó fan feina per recuperar el patrimoni nàutic de Menorca. Els amics de la mà de Mahó el que fem és intentar preservar el patrimoni de Menorca. Tot el que és referent a barques, doncs nosaltres intentem que aquestes barques no es perdin. És el principal que tenim nosaltres. És una associació sense afany de lucre, no tenim diners per poder comprar cap barca, i el que fem és que sí que qualsevol que ens enterem que es pugui perdre, ens recuperem sense poder pagar. Què passaria amb aquestes barques si no estiguéssiu vosaltres? Segurament es perdrien. Quedarien dins una tanca tirades o cremades, com ha passat més d'una vegada. Els socis de l'entitat tenen l'oportunitat de padrinar una barca, pagant de la seva pròpia butxaca la restauració. Una vegada finalitzada la feina, la poden emprar per navegar. Funcionem amb un sistema de padrinatge d'embarcacions que el que fa és que els socis que vulguin apadrinar una barca nostra, és com si fos seva. És a dir, que nosaltres no podem tampoc pagar les restauracions, és qui la padrina es fa càrrec de tant la restauració com després la navegació, i mentre ell respeti l'embarcació, doncs és seva. Altres socis empren les instal·lacions de l'illa Pinto, seu d'Amics de la Mà, per restaurar les seves pròpies embarcacions. Això és una tècnica. És una tècnica típica d'esport de mar que jo vaig adquirir l'any 64. L'any 64 la vaig restaurar, l'any 93 la vaig tornar a restaurar i ara, entrant a l'associació, m'ha donat l'oportunitat de tenir un lloc adequat per tornar-la a restaurar. I ara el que feim és, li hem tret tota la pintura, tota, màxim, i ara li estem donant una mescla de tres productes, oli de lli, aigua ras i mina, perquè la fusta torni a adquirir un poc les propietats originals seva, perquè després, quan la pintem, la pintura s'adreci millor a la fusta i a l'embarcació. I ara la il·lusió és, com a jubilat, recuperar-la una altra vegada, deixar-la en condicions i per Sant Pere, si puc, treure-la i navegar amb ella. Estem posant bé una bocina que feia una mica d'aigua i ara ho han de ratjar. Hem de posar bé el bacallà, i el bacallà estava remput i posar-ho fort. És una barca que la vaig comprar a Ciutadella fa uns 8 anys i deu ser de l'any 1900, una cosa així, deu tenir un centenar d'anys. Un dels projectes d'Amics de la Mà de Mahó és convertir una de les embarcacions en el símbol de l'entitat. Aquesta barca serà la barca insígnia de l'associació i amb aquesta és el que se pretén. Primer una bona restauració i després fer-la navegar. I aquesta tant la volem fer servir per bateig de la mà per edat escolar fins a iniciació de la vela llatina com assistir a trobades fora de l'illa. Les instal·lacions de l'illa Pinto compten amb un gran nombre de sales i magatzems. Això és un de tants magatzems que té aquesta illa. Aquí a Armada s'hi diuen, en els magatzems s'hi diuen panyols. I això és l'espanyol que nosaltres dedicam a que tot el que tingui tots els armejos de la barca se pugui tenir aquí. Cada una té el seu lletreret amb el seu nom d'aquí a la barca i és més que res, com que les veles són molt susceptibles a fer molt bé amb el sol, sobretot el sol, doncs aquí dins es conserven perfectament. I què esteu fent aquí? Estem intentant arranjar un motor antic, que és una marca que ja no existeix, bueno, no existeix, n'hi ha pocs, es diu Alvin, i és un motor de metzina que moltes barques antigues ho duen, aquest motor. Els dissabtes són el dia de més activitat a l'illa Pinto. Mentre alguns aprofiten les hores al màxim, altres s'ho agafen amb més calma. Aquí solen venir els dissabtes, feim una estona, els més joves fan feina, jo me'ls amir, perquè ja m'ha passat el temps, i bueno, i passam una estona, potser fem una cerveseta, després quan t'ha acabat, ens reunim i canviem impressions.